Soc Edu Marín, artesà del cuir, i el meu taller es diu Artetu. Soc entitat col·laboradora de Geoparc arrel de la relació entre les pells d'ovella del territori, l'adobament de les pells amb pedres i el meu ofici, que és un ofici ancestral del cuir. Aconsellaria a tothom que vingués a practicar senderisme, a gaudir de tota aquesta geologia tan meravellosa que té el parc i aquesta fauna i habitants que viuen al parc. Jo soc Geoparc.